Bé, bona tarda. Començo jo per presentar-vos la moció que fem com a iniciativa Esquerra Unida pel proper ple, a partir de la interpel·lació que vam fer en el darrer ple sobre violència masclista, en què vam no només denunciar el fracàs en la lluita contra les violències masclistes, que no només es xifra o es plasma en 14 dones mortes per violència masclista a Catalunya en aquest any, sinó especialment amb moltes altres dades que vam estar repassant en el debat de la interpel·lació i que són escandaloses en àmbits com, per exemple, la justícia, en què tenim que pràcticament un 70% de les peticions de protecció per part de les dones a Catalunya són denegades, o en què hi ha hagut un increment d'un 158% en 7 anys de l'arxiu de casos per denúncies, sinó que a més vam explicar com mentrestant, el govern de la Generalitat va retallant els recursos, també en el cas de justícia, a l'Oficina d'Atenció a la Víctima del Delicte, en el personal als jutjats especialitzats de violència, però també, evidentment, en recursos socials, en recursos d'atenció, en recursos de prevenció, en campanyes, en la lògica del funcionament d'aquests propis recursos, que ja ve des del principi dels governs de Convergència i Unió el 2011, com van canviar especialment la manera d'abordar les violències des del Departament d'Interior, però també en retallades que hi ha i que afecten especialment els torns d'ofici i que són una eina principal per la defensa i per la bona defensa de les dones víctimes de violència, però en personal també dels serveis d'atenció com els CIES, com els SARS, etc. Tot una denúncia de retallades que se sumen a les retallades de les polítiques d'austeritat en general, que tenen un biaix de gènere també concret i que fan que les dones siguin encara més afectades per les retallades en ajudes socials, per les retallades en ajudes d'habitatge, per les qüestions de la crisi de l'accés al món laboral i que en el cas de les dones encara ens està portant més a un índex d'activitat un 11% per sota dels homes, en uns sous que encara tenen una escletxa important respecte de la dels homes, etc. Tot plegat, aquesta denúncia ens porta a una moció que crec que us l'han repartit, com podeu veure és molt completa, és molt llarga, però perquè recull especialment mesures concretes de tot allò que vam explicar que hi ha disfuncions en els serveis, en els recursos, mesures pressupostàries perquè es puguin posar aquests recursos que resolguin aquests problemes, però també mesures per activar coses que ja recull la llei del 2008 per l'erradicació de la violència i que no han estat activades encara i que, evidentment, donades les xifres, donades les realitats, donat el que vam evidenciar en la interpel·lació i han evidenciat tot l'any, però especialment aquests darrers dies, també les organitzacions feministes al carrer, ens fan falta com a recursos previstos en la llei i encara no activats. Però hi ha una primera proposta frontal, que és, de fet, el punt número 1 de les propostes que reclamem al govern de la Generalitat respecte de com lluitar contra les violències masclistes, que és un acord social i polític per l'erradicació de les violències masclistes. Per què proposem aquest acord social i polític que inclogui els agents socials, que inclogui els moviments feministes, que inclogui el govern, evidentment, però que inclogui també les forces sindicals i polítiques? Perquè creiem que cal superar el marc del govern. Cal superar el marc del govern, cal tornar a posar com a prioritat la lluita contra les violències, com a prioritat política i com a prioritat social, i això cal fer-ho més enllà dels marcs que aporta el govern. Una, perquè el govern no ho està fent bé i cal superar-lo, i no és un tema que ens podem permetre seguir fallant i seguir fracassant. I l'altra, perquè és la forma que creiem que ens pot permetre tornar a posar com a prioritat que superi pressupostos i que no depengui de pressupostos la lluita contra les violències masclistes. Aquest serà un dels objectius prioritaris de la nostra moció, aquest punt de l'acord social i polític que permeti que visibilitzem com a prioritat social i com a prioritat política erradicar la violència. Tenim una llei innovadora encara del 2008
que encara no s'ha desplegat del tot i que evidentment ens està demostrant que amb la llei no n'hi ha prou. Que calen recursos, que calen mesures, però que cal aposta perquè aquestes mesures i aquests recursos després funcionin i es coordinin com cal i s'adaptin a les noves realitats i que cal visibilitzar tot l'any, no només el 25 de novembre, que aquest és un problema de vulneració de drets fonamentals de ciutadania que tenim en el nostre territori, en el nostre país. Si teniu algun dubte d'aquest tema, després. Molt bé. Gràcies, Marta. Bona tarda. Ara passem a valorar la presentació dels pressupostos de la Generalitat que ha fet aquest migdia el conseller Mas-Colell, sense poder entrar tampoc, com vostès comprendran, en un detall aprofundit, i ho anirem valorant també al llarg d'aquests dies i, evidentment, el debat a la totalitat que es faci dels mateixos. El conseller ha dit aquest matí que eren uns pressupostos polítics, que no deixa de ser una afirmació sorprenent, perquè segurament no hi ha llei més política en qualsevol govern que els pressupostos de la Generalitat, que els pressupostos, perquè en ells es veu quines són les prioritats establertes. Segurament, el conseller també pensava que eren uns pressupostos polítics en el sentit que tenien una lògica i tenien una dimensió i una perspectiva més electoral que una altra cosa, que de gestió efectiva dels recursos públics en aquests moments. L'altra afirmació que ha fet era que eren els pressupostos de la incertesa, i efectivament ho són. Incertesa sobre si s'aprovaran o no, incertesa sobre amb qui s'aprovaran, amb quins grups parlamentaris li donaran suport, incertesa sobre si els ingressos que preveuen seran realitzables o no, segurament aquesta és la menor de les incerteses que hi ha, i els avanço que segurament no. I tercer, incertesa també sobre si alguns compromisos establerts s'acabaran o es podran realitzar. Enmig de la incertesa nosaltres pensem que hi ha d'haver algunes coses que no poden estar sotmeses a la incertesa, que és la recuperació, la reversió de la paga extra dels treballadors públics i la recuperació del 100% tant de la jornada com de la paga dels funcionaris interins de la Generalitat de Catalunya. En aquest sentit, entenem que els funcionaris, els treballadors públics, no poden ser hostatges del govern de la Generalitat, no poden ser ni moneda de canvi ni un element de pressió política per l'aprovació d'aquests pressupostos. Exigim, en qualsevol cas, que aquesta recuperació de la paga extra i aquesta recuperació del 100% de la paga dels funcionaris es realitzi tant amb aprovació de pressupostos com sense aprovació de pressupostos. Això és el compromís que llancem també a la resta de grups parlamentaris i que hi ha mecanismes jurídics suficients com per fer-ho. En aquest sentit, també dir que entenem que, a més de la recuperació de la paga extra i també del 100% de la paga dels funcionaris interins, creiem que el govern de la Generalitat ha d'entrar a negociar amb els representants dels treballadors a la mesa de la funció pública altres qüestions que queden pendents, com l'establiment d'un calendari de negociació per recuperar el poder adquisitiu perdut, que ha estat d'un 28% els darrers anys, les pagues extres de 2013 i 2014, o la convocatòria d'oferta pública. Recordem que s'han perdut 10.000 llocs de treball en el sector públic català. Evidentment, això s'ha de fer progressivament, però nosaltres seran qüestions que plantejarem en el debat de pressupostos, perquè creiem que la incertesa política no pot afectar, en aquest cas, al salari, a la capacitat adquisitiva, als recursos, al treball dels funcionaris, dels treballadors de la Generalitat de Catalunya. Algunes característiques que volem assenyalar d'aquests pressupostos per 2015, o tres característiques en concret. Primera, és la constatació d'un fracàs. El mateix govern ha admès la inutilitat d'aquesta política d'austeritat per sortir de la crisi. L'únic que hem aconseguit aquests anys és devaluar les finances públiques i devaluar també les condicions de vida de la gent, dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya, dels mateixos treballadors públics. El mateix govern admet que s'ha produït una retallada del 22,5% del pressupost, més dels 6.000 milions d'euros, i que el que s'ha aconseguit és que hem retrocedit 10 anys enrere pel que fa a la despesa pública per habitant. Hem retrocedit a Catalunya en tots els camps, en salut, en educació, en prestacions socials, com els deia jo ara, amb llocs de treball públics i pèrdua de poder adquisitiu dels treballadors públics, però és veritat que tenim més població que fa 10 anys i més necessitats socials ara en plena crisi que fa 10 anys. Però, a més, el principal objectiu d'aquesta política no s'ha assolit,
que era la reducció de l'endeutament de la Generalitat. Mai havíem tingut un nivell d'endeutament tan elevat, 32.000 milions d'euros, i en cap any s'ha aconseguit el compliment dels objectius de dèficit, que per altra banda nosaltres sempre hem dit que eren uns objectius de dèficit irracionals, lesius social i econòmicament i impossibles de complir. Per tant, tenim també uns serveis públics molt tensionats i que només s'aguanten per l'esforç que fan els mateixos treballadors i treballadores de la Generalitat. Vegis, per exemple, en el cas de la sanitat, quan amb les llistes, enormes llistes d'espera que hi ha, per exemple. El conseller Mas-Colell i el govern de la Generalitat en culpen el govern de l'Estat i, sens dubte, el govern de la Generalitat de l'Estat hi té una gran responsabilitat. Tenim un model de finançament que no funciona, que no s'estan rebent en aquests moments de petit creixement econòmic els ingressos que hauríem de rebre, s'ha centrifugat l'esforç de reducció del dèficit a les comunitats autònomes, no s'està complint la disposició addicional tercera. Això és veritat, i a més nosaltres hem donat suport al govern en aquestes qüestions moltes vegades. Però també s'ha de dir que el govern de la Generalitat ha estat còmplice d'aquestes polítiques. Recordin vostès l'aprovació de la llei estatal d'estabilitat pressupostària, i recordin vostès que també el govern de la Generalitat va ser còmplice de rebaixes d'impostos en governs anteriors de l'Estat que han tingut uns efectes molt negatius sobre també els propis recursos de la Generalitat i que el govern en aquests 4 anys, per les decisions que inicialment va prendre de rebaixes fiscals, doncs ha deixat d'ingressar uns 3.000 milions d'euros. Per tant, constatació del fracàs d'una determinada política d'austeritat que no és útil per sortir de la crisi. Estem pitjor del que estàvem. Segona, es cronifiquen amb aquests pressupostos les retallades i, per tant, també la injustícia social. Són uns pressupostos que estan d'esquena a la realitat del país, que viuen centenars de milers de persones. En certa mesura ja són uns pressupostos congelats, són els mateixos pressupostos que hi havia l'any passat, però el problema és que la realitat no s'ha congelat, la realitat no s'ha aturat, la situació de patiment social no para d'incrementar, les dades són prou conegudes, 20% de la població en risc de pobresa, 26% de la població infantil viu en pobresa, 12% de les famílies que no pot pagar ni aigua, ni llum, ni gas. Ens trobem en una situació d'emergència social i aquests pressupostos no donen resposta, no estan a l'alçada d'aquesta situació d'emergència social. Els pressupostos de la Generalitat haurien de ser un veritable pla de rescat social i no ho són. Mirin, un petit exemple només, la renda mínima d'inserció continua en 173 milions, que són els que hi havia, per exemple, el 2011. Per tant, són uns pressupostos que no donen resposta a les necessitats reals del país, ni hem vist que hi hagi polítiques ni inversions útils per reduir aquest 19% que hi ha d'atur a Catalunya i, per tant, no són uns pressupostos tampoc útils per crear ocupació. I tercera, són uns pressupostos ficticis. L'any passat el misteri per quadrar els pressupostos, a cop de martell, van ser els 2.318 milions d'euros que no s'acabaran realitzant, només 300 milions, per tant, la resta, 1.700 milions d'euros, contribuiran a incrementar el dèficit i l'endeutament de la Generalitat i aquells misteriosos 800 milions d'euros de privatització de la gestió de residus de l'àrea metropolitana, de la gestió del tractament d'aigües però de l'àrea metropolitana que no s'han realitzat. L'any anterior va ser l'ATL, recordaran vostès la privatització de la gestió d'ATL i dels túnels del Cadí. I enguany la forma de fer quadrar el pressupost a cop de martells són aquests 2.200, 2.500 milions d'euros perquè quadrin més o menys els comptes de la Generalitat fiant-ho tot a una negociació política amb el govern de l'Estat que ja sap el conseller Mas-Colell que és de resultat impossible o de resultat improbable. Per això diem que estan quadrats a cops de martell. Aquesta mateixa previsió pressupostària no la va posar el conseller Mas-Colell en anteriors exercicis pressupostaris i aquestes reivindicacions catalanes el 2011 i el 2012 ja també hi eren i no estaven en el pressupost. Per tant, em sembla que és simplement un artifici perquè al conseller li quadrin els pressupostos. I tercera valoració suposen una renúncia a exercir l'autogovern. Ho fien tot al govern de l'Estat, però el govern de la Generalitat no esgota el marge de política fiscal i de millora dels ingressos que té, no l'esgota en absolut, ni tan sols posa en marxa algunes de les mesures fiscals que estaven aprovades amb el pacte amb Esquerra Republicana i, per tant, renuncia a fer de govern i a exercir les
possibilitats i les competències que tenim com a autogovern, millorant els ingressos de la Generalitat. Conclusió, són els pressupostos d'un govern esgotat, sense idees, sense alternatives, són uns pressupostos que cronifiquen la injustícia social a la que ens té acostumats el govern de la Generalitat. I miri, ja per acabar, portem 2 anys d'aquesta legislatura i aquesta legislatura s'ha caracteritzat per 3.200 milions, d'aquest període, de govern de Convergència i Unió, no només la legislatura s'ha caracteritzat per 3.200 milions d'euros menys en despesa social, 200.000 aturats més, 32.000 milions d'euros més en deute. Per tant, creiem que és un govern fracassat i que aquestes polítiques han contribuït a generar més atur, més pobresa, més desigualtat, sense poder reduir el deute de la Generalitat. Aquesta és, doncs, la primera valoració que fem i, evidentment, presentarem esmena a la totalitat. Estem, la Marta i jo, oberts a les preguntes que ens puguin fer. Ho hem deixat molt clar tot. Le pido la valoración de los presupuestos en castellano brevemente, por favor. Sí, los presupuestos que ha presentado hoy el conseller Mas-Colell, como él los ha calificado, son los presupuestos de la incertidumbre. Una incertidumbre que creemos que no se puede aplicar a la recuperación de la paga extra de los trabajadores públicos y exigimos que con presupuestos y sin presupuestos se apruebe esta recuperación de la paga extra de los trabajadores públicos. En cualquier caso, los funcionarios no pueden ser rehenes de los problemas políticos o de los conflictos políticos de la mayoría del gobierno de la Generalitat. En segundo lugar, creemos que son unos presupuestos ficticios, 2.200 millones de euros que no se saben cómo van a venir a la Generalitat de Cataluña. Son unos presupuestos que cronifican la injusticia social. No es el plan de rescate social que el país requiere para hacer frente al crecimiento de las desigualdades, la pobreza y el desempleo, y son la constatación de un fracaso de 4 años de políticas del gobierno de Convergencia y Unió que han reducido en 3.200 millones el gasto público, que han generado 200.000 desempleados más en Cataluña y 32.000 millones más de déficit público. Y por todas estas razones vamos a presentar una enmienda a la totalidad a estos presupuestos. ¿Sí? Molt bé, gràcies.